Bona nit i benvinguts de nou a un Cardedeu informatiu més. Avui a l'espai de l'entrevista tindrem a Jordi Borràs, un fotoperiodista que segueix de ben a prop els grups feixistes de Catalunya. Bona nit, Sergi. Bona nit, Júlia. Comencem amb el més destacat d'aquest informatiu d'aquest dilluns, 24 de novembre. Prop de 130 persones es van manifestar en una marxa organitzada per la coordinadora per la salvaguarda del Montseny en contra de la carretera que vol connectar les illes amb Sant Marçal. Diferents entitats i organitzacions agrupades en la plataforma antifeixista de Cardedeu han respost a l'aparició de grups ultres a la vila amb una jornada reivindicativa. El cardedouenc Carles Gers ha donat una sèrie de documents datats entre el 1936 i el 1938. Els papers expliquen fets de la vida quotidiana a la vila de gairebé 80 anys enrere. El festival Poesia Manta va organitzar diumenge un concert vermut amb la cantautora Maritxell Gené. El PAN va presentar els poemes de Màrius Torres de la mà d'aquesta cantautora, Lleida Tana. dissabte al matí fins a dos autocars i diversos cotxes particulars es van desplaçar a Sant Marçal del Montseny. Prop de 130 persones es van manifestar en una marxa organitzada per la coordinadora per la salvaguarda del Montseny en contra de la carretera que es va construir per unir ill, les illes en Sant Marçal. Sí. Més de dues hores de caminada per protestar en contra la construcció de la carretera que va des de les Illes fins a Sant Marçal, al cor del Parc Natural del Montseny. El 2008 ja es va asfaltar un primer tram del projecte i els manifestants han protestat per evitar que la segona fase acabi sent una realitat. La coordinadora per a la salvaguarda del Montseny veu interessos privats. Fa més d'un any es va catalogar una masia abandonada a prop de la futura carretera com a mas d'ús hoteler. El president de la coordinadora creu que la despedida despesa de les obres de més de 300.000 euros quedaria aixugada amb l'activitat que generi aquest hotel. S'estan cobrint el fet que de manera subreptícia es vol canviar la qualificació de la finca del Terrés, que està en aquests moments conceptuada com el que és una masia amb mal estat que no té un ús definit i se la vol canviar per ús hoteler evidentment la construcció de la carretera ben a prop d'aquesta nova instal·lació revitalitzaria la capacitat econòmica d'una inversió d'aquest tipus. La marxa ha servit per posar de manifest l'oposició a la carretera d'almenys alguns dels habitants del Parc Natural i de la zona. Tot i que fa uns mesos que el tema estava una mica aturat, hem aconseguit mobilitzar unes 125-130 persones i pensem que segueix la mobilització popular, la gent segueix oposant-se a la carretera i ha sigut una manera de visualitzar-ho. L'obra suposa asfaltar a prop de 4 quilòmetres de camí. L'entitat ecologista ja ha advertit de les greus afectacions que això pot tenir pel medi ambient. Diferents entitats i organitzacions agrupades sota la plataforma antifeixista de Cardedeu han respost a l'aparició de grups ultres a la vila amb una jornada reivindicativa. Aquest acte de dissabte a la plaça Joan Alzina ha constat una xerrada, un concert, uns concerts, dinar i una manifestació. Com Diagnosticar l'estat de l'extrema dreta a Catalunya i les respostes que cal donar-hi. Aquest era l'objectiu de la conferència organitzada dissabte per la plataforma antifeixista de Cardedeu, on hi van intervenir el periodista del setmanari de La Directa, Bertran Cazorla, el fotoperiodista Jordi Borràs i el membre d'Unitat contra el Feixisme i el Racisme de Vic, Steve Cedar. Durant la xerrada s'han caracteritzat les particularitats dels grups ultres encapçalats per Plataforma per Catalunya i s'ha afirmat que la seva aparició està més lligada a la passivitat social que no pas a la situació de crisi econòmica. Si eh, treballem per reconstituir el teixit veïnal als barris, si treballem per remobilitzar la gent amb altres eh, respostes alternatives a la crisi, Plataforma per Catalunya, grups com el Casal Tramuntana, no podran aprofitar la crisi per penetrar en els barris. No? Per tant, jo crec que hem d'anar una mica més enllà de la tesi. No, eh, dreta creix amb la crisi i per, això, i per això penetra en els barris, sinó no. dreta aprofita la crisi, pot aprofitar la crisi per penetrar en els barris perquè aquests barris estaven desmobilitzats, eh, s'han desmobilitzat ja abans de la crisi en els darrers 30 anys de, de règim de restauració borbònica. No? Per la seva banda, Estip Sedar ha exposat el treball fet per l'antifeixisme a Vic. El treball de desenmascarar la plataforma per Catalunya ha servit bastant en la divisió i l'expulsió del propi líder de su, de su movimiento en Glada, en Vic. Además, bueno, decimos cosas de la de siempre cuando el fascismo aparece hemos intentado aglutinar todos los fuerzas posibles para luchar contra esto. Cuando hablamos de unidad, hablamos de gente que a veces no está de acuerdo en otras cosas, pero la cuestión del antifascismo es clave ahora de unir y trabajar juntos, pero no solo de ciclos, pero en práctica. I després de la xerrada, la jornada ha seguit amb un àpat a la plaça Joan Alsina i actuacions musicals. Un cop finalitzades ha estat el torn de la manifestació. Una trentena de persones han passejat pels carrers del poble per denunciar les accions de grups feixistes a la vila. La manifestació ha transcorregut sense incidents i en arribar al seu destí s'ha llegit un comunicat on alertaven de la necessitat d'estar alerta davant el racisme i el feixisme. A Cardedeu feia un temps que vèiem que hi havia expressions de racisme i de feixisme per diferents grups, en forma de pintades, amb, a les xarxes socials, etc. I inclús s'han fet actes aquí a Cardedeu i en teníem que calia donar-li una resposta. No només la jornada és, és per, aquesta, per aquestes accions en concret, sinó també també per conscienciar la població no? de que el racisme i el feixisme són una amenaça i que, i que cal combatre'l. Des de fa uns mesos, diferents entitats i organitzacions de Caradeu han treballat plegades denunciant el perill que suposen per a la convivència els partits d'extrema dreta. A més, consideren que, tot i la desaparició del grupuscle de democràcia nacional encarcelat per Anna Castilló, no s'hauria de baixar la guàrdia. Recuperarem el tema de l'antifeixisme amb l'entrevista al fotoperiodista Jordi Borràs al final de l'informatiu. Canviem de temàtica i ens situem en l'escenari desplegat després de la votació del 9-N. Aquesta setmana hem tornat a sortir als carrers i hem preguntat als carradeuencs com veuen el futur del procés sobiranista. Què pensa que s'hauria de fer ara després del 9-N? Això és el que cada un vulgui pensar, no? Eh? Doncs pues mira, no ho sé, seguir com estava abans, per mi, seguir com estava abans. Home, continuar, no?, el mateix, de la mateixa forma, no? ha que ja que estem ficats, doncs fiquem fins al fons. Si tallem pel mig, ja tot això ja no valdrà per res. Home, d'entrada, la gent hauria de... Potser tantes mobilitzacions que m'han hagut, potser seria l'hora de sortir al carrer, no?, amb el que s'han fet ara, amb aquesta que s'ha presentat avui mateix. Well, jo el tema català, jo crec que ara seria el moment que la gent hauria de fer una altra demostració de força. I no ens podem quedar, després de tot el que hem arribat a fer, no ens hauríem de quedar creuats de braços. Home, doncs tirar endavant, continuar treballant perquè algun dia doncs, tothom d'aquí de Catalunya doncs, pugui viure tranquil i, i, en pau i sense que des de Madrid ens imposin res. Jo penso que a Madrid tenen ganes de demostrar qui mana. Llavors ens faran tot el possible per, per tirar endavant la, la demanda contra el Mas i el, i el govern, però a nivell mundial queden molt retratats. No tinc una visió de futur molt clara, de moment. Al final jo crec que quedarà en tot res. És una política de gestos, tant d'una banda com de l'altra, i suposo que en un curt termini s'haurà de fer eleccions de caràcter plebiscitari o no, però que seran vinculants al que el poble de Catalunya vol, vol que... Vol que passi i una manera d'expressar-ho. O sigui, a, a, nivell judicial crec que és una cosa més per donar una, una actitud de, de que s'està fent alguna cosa del govern central, però de cara a la resta d'Espanya que no de cara al que, al que és dintre de Catalunya. Però és que ens en sortirem eleccions i de, a de, de través del Parlament doncs, declaració de independència. Pues crec que es quedarà tot com estava. Potser millorem algunes condicions que tenim, que això segurament sí, però d'aquí a que pues, pugui votar legalment, entre cometes, crec que això no, no ens arribarà o ens arribarà molt tard, molt tard, però guanyarem algunes coses, crec. Per res, em sap molt de greu, però jo no crec que... que, a veure, que em sembla molt bé, la participació va ser molt elevada i tal, però em sap molt de greu, però a mi em sembla que que no tirarem endavant. De moment havíem d'anar a votar, jo suposo que anirà bé, no ho sé, eh? la meva il·lusió és que vagi bé i que siguem independents. Això serà un conflicte, diguéssim, d'enfrontaments entre Madrid i Catalunya. Eh? I llavors suposo que aquí anirà prosperant a còpia d'anys, no ara, immediat, em sembla, la meva opinió, eh? Em sembla que ara immediat, d'això no crec, ara. D'aquí uns anys, suposo que sí, pot ser jo no ho veuré, però els que venen a darrere segur que sí que potser eh? I ojalà sigui així. Doncs ben bé no ho sé, no? La cosa està, sembla que està molt embolicada. El que sí que espero és que la cosa no s'aturi aquí, no? Que, que, que anem endavant, tot i que potser no es pot anar tanta pressa com voldria l'Esquerra Republicana, per exemple, però no, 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 no hem d'anar enrere en qualsevol cas. Creus que hi haurà eleccions felicitàries o no? Mm, diuen tantes... A vegades penso que sí, a vegades penso que no, depèn n'hi haurien d'haver poder, no?, per anar millor, no ho sé, no ho sé què dir-te. Home, jo ja crec que sí, no? N'hi ha que continuar el mateix camí, si no, fotut, ho tenem. Doncs pues, no, no. La plebiscitària és una plebiscitària, és un nom que a mi m'és igual. Jo el que sí que voldria és una llista única, amb un projecte únic i comú, que és el que de fet el, 2 milions o 3 milions de persones que surten cada 11 de setembre és el que estan demanant. Home, m'agradaria votar. M'agradaria votar i votar el que penso i el que pensa tothom, no? que tothom pugui dir el que sent, tant els que pensen que no, que no van sortir, com els que pensen que sí. Depèn, si això serveix perquè s'acceleri tot, doncs seria bo, no? Ara, no sé si, tot i hem així, seria fàcil no? De que es pogués arreglar tot. A mi no m'agradaria. Crec que no, crec que no. No, no crec que sigui un... Moment. Jo penso que hi ha coses molt importants que arreglar. I no sé si la independència arreglaria tot el que hi ha en què només es fa d'arreglar. Pues sí, per què no? Sí, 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 per què no? Probablement sí, probablement sí. Però cal veure com acaben les aliances ara en el Parlament, no? Perquè... Aviam, eh, eh, els, els interessos partidistes, no? Probablement sí. Amb llista unitària o sense? Mm, no crec que sigui llista unitària. Crec que... Els partits una mica... Bueno, els nacionalistes tindran punts en comú, però crec que seran completament independent un de l'altre. Sí, jo crec que sí, no? Una llista unitària estaria bé, no? Per continuar més o menys. Cada partit té la seva manera de pensar i cada partit sabrà el que, el que ha de fer, no? No ho sé, això no ho sé. Però és que a les esquerres en aquest país només s'hi posen d'acord per anar a la presó, eh? No ho entenc, això sempre estem molt dividits. Home, seria boníssim, no? Però, clar, eh, potser uns quants sí que s'hi posarien d'acord, però n'hi ha d'altres que segurament no seria fàcil. A mi m'agradaria que fos en llista unitària, però clar, és difícil perquè hi ha partits que, que potser, com l'Esquerra Republicana, que potser tenen més a perdre si s'uneixen si amb, amb Xiu per una candidatura unitària, que si no ho fan per separat, però bueno, si pensen més en, en, una qüestió de país que no de partit, jo crec que el que és important seria una candidatura unitària. Jo sense llista unitària. Preferiria potser pues, que cadascú votés a, al partit que realment creies convenient. És que no es posaran d'acord. El problema és que no es posaran d'acord. Llavors, com que no es posaran d'acord, tampoc penso que arribin al consens de fer una sola candidatura. Si fos així, home, doncs pues igual ho podrien tirar endavant. Doncs probablement per fos una, una bona cosa, no? És difícil que es posin d'acord, no? Tampoc sé fins a quin punt és millor una, una llista de, de que s'anomena que s'ha anomenat de, de país que, que, bueno, que cada partit es presenti per separat però amb una indicant clarament que, que són partidaris d'independència. Tampoc sé que és el millor, però potser sí, posats a fila prim, potser sí seria millor una llista unitària. Jo crec que junts, millor, potser millor, potser millor, perquè si anem separats no, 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 no farem mai res. Jo crec que hauríem d'anar junts. L'exregidor convergent Carles ja ha donat una sèrie de documents datats entre el 1936 i fins al el 1938. Els papers expliquen la vida quotidiana a la vila de fa gairebé 80 anys enrere. La donació descansa a l'arxiu municipal a l'abast de tots els cardeuencs. Que hi havia en aquesta època, o per exemple... El... S'adverteix que com està prohibida la venda als forasters, el tender que vengui res a la gent forana se li tancarà la tenda. És un dels documents que l'exregidor del primer Ajuntament Democràtic de Cardedeu, Carles Gesa ha cedit a l'arxiu municipal. La donació és modesta en quant a quantitat, però molt rica perquè explica els fets quotidians de la vida a Cardedeu. Com aquest paper moneda del valor d'una pesseta que es va emetre des de l'Ajuntament perquè faltava diner. Són divertits aquests documents en tant en quant la informació que ens aporten és molt... molt són, és microhistòria no és la gran història, no són no els llibres d'història, és els petits detalls del dia a dia que són els que ens fan reviure el passat. Els documents són fulls volants que circulaven a la vila a finals del 1936 i fins al 1938. Carles Gesa va recuperar els exemplars que guardava el seu germà i els va conservar amb molta dedicació. És per això que gairebé 80 anys més tard estan en tan bon estat. A l'Arxiu Municipal aquests papers podran ser consultats per tothom, s'han digitalitzat i es garanteix que perduraran molts anys més. I avui us parlem també de natalitat i és que en els darrers anys els nasaments a la Vila no han anat en descens. Aquest fet no és puntual i es dona també a tota Catalunya. Les migracions expliquen, en part, aquesta davallada de la natalitat. La taxa de natalitat a Cardedeu ha disminuït en els últims anys. Segons dades de l'Ajuntament, el 2009 van registrar-se 265 naixements a la vila. La xifra ha anat disminuint fins als 205 de l'any passat. El que veiem és que la tendència des de, de l'any 2000 era que els naixements anessin creixent. De fet, això ha anat augmentant fins més o menys l'any bueno, no, fins 2008, just que és quan amb l'arribada de la crisi doncs, la taxa de natalitat veiem que comença a baixar. El 2011 fa un repunt, però bueno, és poc important. I el 2012 i 2013 segueix, segueixen baixant els naixements. Les famílies immigrants acostumen a tenir més fills que les autòctones. El fet que amb la crisi les persones migrades estiguin retornant als seus països d'origen és un dels factors que explica la davallada dels naixements. I a més a més això va relacionat amb, que, amb el fet de que el mercat laboral eh, està en crisi profundament, les feines més masculinitzades són les que han patit un, un atac més directe, com la construcció o la indústria, i llavors moltes vegades es queden les dones soles a treballar aquí mentre el seu marit i els fills tornen al país d'origen perquè ells sí que poden trobar un lloc de feina aquí al sector serveis, sobretot amb, amb el tema de la, de la cura de les persones. A tot Catalunya els naixements han disminuït més d'un 10% en els darrers 4 anys. En Joel Peris és propietari de la cerveceria Sant Jordi de Cardedeu i ha rebut un premi d'emprenedoria i innovació gràcies a l'elaboració de la cervesa artesana que ell mateix fabrica. A més, ha estat reconegut per la recuperació d'un magatzem industrial modernista a Cardedeu, Calpeó. En Joel Peris i la Raquel Clavell són els propietaris de la cerveseria Sant Jordi de Cardedeu, que recentment ha guanyat el Premi d'Emprenedoria otorgat per la Generalitat des del Departament d'Agricultura. En Joel Peris ha estat reconegut per les innovacions en l'empresa agrària i per l'elaboració de cervesa artesana recuperant alhora un magatzem industrial modernista. Des de Cal Paó, en Joel ens ho explica. Els motius pel que ens han donat el prèmit, en part, és per això, per, per haver recuperat un antic magatzem que estava en desús i haver tornat una mica a la matèria primera original, que era el gra. Bàsicament treballem amb cereals, que és el mateix que feien aquí fa més de cent anys, i hem aconseguit recuperar l'Humater, rehabilitar l'espai, que era un lloc molt estimat per tots els cardavencs. De fet, tot s'ha de dir també, per part de l'Ajuntament de Cardadeu, no només vam rebre cap favor i ajuda, sinó tot el contrari, amb la qual estem molt contents perquè hem rebut un petit reconeixement per part de la Generalitat, ...la qual els anem a treure una mica endavant. El que era esdevingut un negoci pels dos joves... ...es va iniciar com un hobby. Durant anys, en les seves hores llibres, ...la parella es dedicava a elaborar cervesa artesana a casa. Tenim dos tipus de cervesa, la Rels i la Leda Drac... ...i actualment està fermentant una tercera cervesa... ...que és una cervesa d'hivern... ...que la presentarem a la Fira de Nadal d'enguany. De... El local està obert els diumenges d'11 a 2 del migdia. Els clients poden escollir entre els dos estils de cervesa que poden anar acompanyats d'altres productes artesanals del poble. Fa un parell de mesos que la llet de les vaques de Can Roger és ecològica. Feia molts anys que els pagesos de la masia de Cardedeu hi anaven al darrere. L'obtenció del segell ecològic pels seus conreus era indispensable per fabricar el pins ecològic que alimenta les vaques. A finals del 2003 van aconseguir el segell ecològic que atorga el Consell Català de la Producció Agrària Ecològica pels seus conreus. Aquests no poden estar tractats amb químics i perquè no s'arrelin les males herbes, adoben els camps amb fems i fan rotació de cultius. Però el primer objectiu dels pagesos de Can Roger era l'elaboració de llet ecològica. Llavors no es van donar les condicions necessàries per tirar endavant el projecte, però 10 anys més tard sí. Des del mes d'octubre passat la llet de Can Roger és ecològica. Ara fa un any aproximadament un, un elaborador ens va oferir que si volíem fer el canvi a, a llet ecològica que, que ens compraria aproximadament la, mà, el 50% de la producció que nosaltres feiem. I a partir d'aquí, com que és una cosa que sempre la tenies aquí darrere, que sempre la tenies pendent perquè les ganes de fer-ho hi eren, però si no es donen les condicions no, no ho acabes fent, arrel d'això vaig veure que hi havia una bona predisposició i que hi havia interès. Les vaques mengen el pinso ecològic que produeixen els conreus de Can Roger, pasturen lliurement i se les medica el mínim possible. Els pagesos no compren bestiar, sinó que dels vedells que neixen es queden amb les femelles. Gràcies a que la vaca té un cicle de lactació molt llarg, poden tenir grans quantitats de llet. Tot i ser un producte més car, en Valentí assegurar que els hi surt a compte, el sector ecològic ha proliferat en els últims anys i mica en mica hi ha més gent interessada en consumir aquests aliments. Diu la llegenda que Santa Cecília va morir cantant i és per això que des del segle XVI va convertir-se en la patrona de la música. Avançant-se a la festivitat que va caure en dissabte, moltes escoles van convertir els dies previs en una celebració musical. Els pares i mares de l'escola Can Manent, que es dediquen al món de la música, han visitat el centre per omplir-lo de melodies. Des de les castanyoles fins a les trompetes, passant per les guitarres, la música s'ha apoderat de tots els racons de l'escola. Una manera diferent de commemorar Santa Cecília, patrona de la música. Ens organitzem una mica, hi ha uns quants pares músics i mirem hem muntat un una petita orquestreta de ministrils i ens hem posat en un raconet. I per nosaltres és un gust venir a treure el cap a l'escola i participar de la vida de l'escola, poder entrar a dintre i poder estar amb els nostres fills. Com pares músics, venir un, una estoneta al matí a compartir el que sabem fer és un, un plaer, vull dir, ha sigut molt fàcil, no, no, no sigut ha d'organitzar gaire. A les 9 del matí, amb l'entrada de la canalla, s'han preparat sis audicions simultànies repartides pel pati i els passadissos del centre. I què és el que més t'ha agradat? La música. I quin, quin ha sigut, quins músics són els que més t'han agradat? la mare de la mar. I què feia la mare de la mar? Les castelles. T'ha agradat això que, que heu fet avui? Què ha sigut el que més t'ha agradat? La música. A la tarda, noves actuacions van acomiadar els nens i nenes de l'escola. Endinsats en l'any Vinoli i també en ple festival de poesia a Cardedeu. Sota aquests dos paràmetres idonis es va presentar dissabte Vinyolem Vinyoli, al Centre Cultural de Cardedeu, un grup de Cardeuencs han fusionat els versos de l’autor amb la interpretació de la música per donar els resultats que veiem ara mateix. La poesia no és cosa de sentiments, sinó d'experiència. Aquestes van ser una de les primeres paraules en trencar la foscor i el silenci de l'escenari. Cinc veus van aconseguir que Vinyoli fos president de Cardedeu a través dels seus poemes. Jordi Aliguer, Pep Castells, Roger Vilà, Fina Planes i Olga Vinyals van fer una tria personal de set textos de l'autor per configurar entre tots el recital de Vinyolem vinyoli I a més a més és curiós perquè hi ha una anècdota que és que dels 35 poemes només va haver la coincidència d'un, perquè vam dir possiblement coincidirem amb algun, i llavors ja ho canviarem, però no va ser només un, que un dels cinc ben coincidit. Més enllà de la lectura dels poemes, Vinyoli també es va fer protagonista de la nit a través de la música. Les melodies improvisades es van encaixar a la paraula per evocar atmosferes melancòliques i ambients més aviat tristos. La música ha sigut eh, tota improvisada i, eh, i escoltant el que anaven dient els poemes i a partir d'aquí anàvem fent una mica el, el circuit musical a través dels poemes, però a tot improvisat. Coqui Castell, Xavier Fort i Marc Maestro han estat els músics encarregats de crear la música a partir dels versos de l'autor homenatjat. Aquest espectacle és una proposta 100% cardedauenca que neix per celebrar el centenari del naixement del conegut poeta. I, i continuem dins el, el Festival Poesia Manta perquè també es va organitzar diumenge un concert vermut a la Casa Corbella amb l'actuació de Maritxell Jané. La cantautora va presentar els poemes del lleidatà Màrius Torres, musicats en els seus discs Així t'escau la melangia. I... El Festival Poesia Manta ha fet parada a la Casa Corbella i ha convidat a la cantautora Meritxell Gené. L'espai immillorable, una casa històrica molt significativa per Cardedeu. Els seus racons s'han inundat de la veu de Gené acompanyada del so de la guitarra i de l'acordió. Jané ha presentat el seu disc Així t'escau la melangia, un àlbum amb 11 poemes del poeta lleidatà Màrius Torres que l'artista ha musicat. La cantautora ha volgut retre un homenatge al que considera el seu poeta de capçalera. Quan vaig descobrir el poeta, eh, per mi va ser molt important. Màrius Torres m'ha remogut molt a dins meu, m'ha fet comprendre moltes coses, m'ha fet, fet sentir-me eh, abraçada amb la seva poesia. No? Llavors, d'alguna manera s'ha convertit en el meu poeta de capçalera i jo sentia que li havia de retre un, un homenatge per agrair-li tot això. Màrius Torres va morir molt jove a l'edat de 32 anys. Janer defineix els poemes de Torres com a obres molt musicals. És per això que considera tot un repte musicar aquest tipus d'art i més concretament els poemes de Màrius Torres. Visca la terra! Aquest dimarts, mig centenar de persones es van acostar al Centre Cultural per escoltar una nova xerrada de l'Aula de Cultura. En aquest cas, va ser l'ocasió de Francesc Perramon, enginyer nuclear, que ens va parlar sobre el present i el futur d'aquesta energia al nostre país i al món. Aquest dimarts, Ràdio Televisió Cardedeu ha assistit a una nova xerrada de l'Aula de Cultura. Francesc Parramon, enginyer industrial i enginyer nuclear per la Universitat d'Estudis Nuclears de París, ens ha parlat sobre el present i futur de l'energia nuclear. Començant per la situació que tenen les energies actualment, passant pels diferents tipus que existeixen, així com els percentatges de producció d'Espanya i el món. L'enginyer va apuntar que a nivell autonòmic i nacional hi ha més producció d'energia nuclear del que ens pensem. Aquí a Catalunya, per exemple, les dues centrals nuclears que hi ha aquí, centrant-se en l'energia nuclear. Les dues centrals nuclears que hi ha aquí a Catalunya, que són la, la central d'Escó i la de Vandellós, produeixen entre... Hi ha tres unitats en total, a dins d'aquestes dues centrals, hi ha tres unitats. I aquestes tres unitats produeixen l'equivalent del 70-75% de, 70 de l'energia consumida, energia elèctrica consumida cada any a Catalunya. Si vols, a nivell espanyol, una cinquena part de l'energia elèctrica eh, produïda a Espanya és nuclear. Per acabar, ens va dir que la mala fama que té l'energia nuclear prové del desastre que les bombes americanes van provocar al Japó. Tot i això, l'energia nuclear en bon ús és una forma de produir energia molt eficient. El Cardedeu actual té molt a veure amb com el va idear l'arquitecte Manuel Raspall. No només bona part de les cases modernistes de la vila porten el seu segell, sinó que espais com els Pinatons o la plaça Sant Joan també són part del llegat de Raspall durant la seva època d'arquitecte municipal. Manel bueno, Joaquim Raspall va ser l'arquitecte que més va treballar aquí a Cardedeu en el període del 1900-1930, ell era fill de Barcelona, el seu pare era Joaquim Raspà i la mare Mercè Maiol, però la mare era de la Garriga i sempre ja des de ben petit que va estar molt vinculat al, al Vallès i sobretot a, a la Garriga. I ja de petit va mostrar moltes, moltes inquietuds amb el món del dibuix, del disseny, etc. I va començar a estudiar dibuix, a aprendre'n a l'escola d'en Talarn. I finalment va, es va convertir en arquitecte, va decidir estudiar arquitectura i el mateix any que, que es llicenciava, el 1904, ja va ser nomenat arquitecte municipal a Cardedeu. I com a, com a arquitecte municipal va treballar diferents projectes, com pot ser aquí a Cardedeu, la plaça Sant Joan, l'enronament de la torre Iador per generar-hi un, un petit espai de lleure, la zona de creixement cap al nord, cap a, cap a Cànoves, la, que seria la carretera de, de Cànoves, i acabant amb, la, amb el parc dels Pinatons, que seria la continuïtat d'aquesta zona de, de creixement. Manel Joaquim Raspall és considerat un arquitecte de segona generació, de, modernista de segona generació. Què vol dir això? Que és deixeble de Gaïssà, de, de Domènech i Montaner, i ja treballa unes formes modernistes, però que s'aproximen potser una miqueta més al noucentisme, o siguié el podem trobar treballant en tres estils arquitectònics. El modernisme primer, quan acaba de llicenciar-se, quan acaba la carrera i els seus primers treballs, fins a l'any 1910 13 aproximadament, una època molt més noucentista, sobretot als anys, els anys 20, on tendeix més cap al classicisme en les seves obres i, finalment, la geometrització més pròpia del, de l'art d'Eco a l'últim període de la seva vida. Ell va néixer el 1877 i va morir el 1937. I en aquell moment era quan s'estava treballant, sobretot en, en l'estil d'Eco. Aquí on ens trobem ara, el Parc dels Pinatons, que va ser, una, va ser un projecte urbanístic de, de raspar a, a Cardedeu, i tenim la font dels, dels pinatons, que és un dels pocs exemples d'art de coca es conserven a casa nostra. Tal com us informàvem a l'inici de l'informatiu, avui tenim entre nosaltres el fotoperiodista Jordi Borràs, que aquest dissabte va participar de la jornada antifeixista. Bona nit, Jordi. Bona nit. Una mica, per... explica'ns per què et dediques a fotografiar l'extrema dreta a Catalunya, no? Doncs una mica per casualitat. Uh, jo, de fet, sóc il·lustrador de professió, també m'hi dedico, compagino les dues feines, i de fotografia sempre m'ha interessat uh, el vessant més social, més, uh, més polític, més, no? uh, més palpable, uh, allò que la gent tenim més a prop. Uh, per tant, um, la, la vessant més periodística de la fotografia, eh, que és el fotoperiodisme, i um, amb els anys una de les, uh, de les coses que he anat cobrint més, um, encara no sé ben bé per què, potser per aquella atracció antagònica, ha estat uh, l'extrema dreta a Catalunya i l'espanyolisme per extensió, perquè malauradament uh, una de les conclusions que he des, després d'uns quants anys és que no es pot dis dissociar una cosa de l'altra. Sí, amb aquest, també amb aquesta experiència t'has acabat aprenent molt de la història d'aquesta gent, no? Aquí, recentment, va aparèixer un grup uscle de Democràcia Nacional encapçalat per Ana Castillo. Qui són aquest partit? Bé, Democràcia Nacional és un partit que, que neix l'any 95, es eh, funda el dia mateix que es dissol a Juntes Espanyoles, que va ser un partit eh, que va néixer a, a principis dels 80 com a intent del primer partit d'extrema dreta eh, renovador de tot, el, de tot el llaç del, del franquisme. No? Va, va ser un intent, tot i que no se'n van sortir massa bé, i bé, avui en dia la majoria de partits d'extrema dreta encara encara tenen aquest llaç de sobre. Democràcia Nacional és això, és un partit eh, d'àmbit estatal eh, i que Catalunya té alguna implantació, té algun nucli a Barcelona, eh, a les comarques tarragonines i eh, fins fa poc tenia l'Assemblea de Cardedeu que en principi ja està dissolta. Més enllà de democràcia nacional, hi ha altres partits o grups d'ideologia feixista a Catalunya que estiguin actius? Eh, n'hi ha molts, n'hi ha moltíssims. Eh, de fet, sí, per una de les coses es caracteritza l'estem dreta és perquè és una gran constel·lació de partits, organitzacions, partidets eh, i, i de molt difícil unió, perquè hi ha molt conflicte entre ells, hi ha una problemàtica de, de, de regnes de taifes, no? que descú el seu líder. Tenim des de la Democràcia Nacional, l'Aliança Nacional, eh, la Falange, Falange Espanyola de Rajons, Falange, Falange Autèntica, Moviment Social Republicano, etc eh, eh etc. I després tenim, per exemple, doncs, eh, coses més innovadores, com pot ser l'experiència del Casal Tramuntana, que és una mena de centre social que hi ha a Barcelona, o plataformes de gaire historicista eh, que últimament eh, han tingut bastanta volada de nova creació, com pot ser Som Temps, que és fundada l'any 2013 a reser eh, aquesta dreta populista, no, no se'n diu exactament extrema dreta, però hi ha en alguns matisos, aquesta dreta populista de Plataforma per Catalunya, per exemple. Per què els qualifiques, aquests grups, com d'extrema dreta? No? Quin, quin és el seu discurs? No? Per... Eh, el seu discurs, bàsicament, eh, és un, un discurs antisistema, amb el que coneixem com a sistema. De fet, molts d'ells es classifiquen com, com a antisistema i no es classifiquen mai com a extrema dreta. És una de les peculiaritats de l'extrema dreta, que sempre diu, no, no, ni izquierdes ni dretxes. Però però no som extrema dreta, no? és, és ben curiós. Home, són discursos que tendeixen cap a l'ultrapatriotisme espanyol, generalment, eh, per discursos autàrquics d'economia de, de, autosuficient, que ja ho feia el règim franquista, eh, per discursos anticapitalistes, eh, per discursos xenòfobs, eh, racistes, eh, ultracatòlics... És a dir, una sèrie d'elements que eh, són comuns a tot el panorama de l'extrema dreta a nivell mundial. Has en... parlat de Plataforma per Catalunya. Com, com plasma aquesta ideologia, aquest partit? A través de... Bé, els, els, eh, els estudiosos de l'extrema dreta et classificaran Plataforma per Catalunya com un partit eh, de dreta populista. Són petits matisos, no? Vull dir, de fet, entre ells, eh, la gent els coneix com a feixistes, no? I algú dirà, bueno, és que aquests són socialpatriotes, els altres són nacionalrevolucionaris, revolucionaris, els altres són nacionals bolxevics, aquests són a eh, dreta extrema i aquests són dreta populista. Són matisos, per definir una mateixa cosa, Eh, com, per exemple, el, el, el Plataforma per Catalunya, que darrere d'un discurs eh, absolutament xenòfob, doncs ens trobem amb molts líders d'aquella vella ex extrema dreta eh, crepuscular que s'ha anat eh, posant a plataforma i de fet és l'únic partit a nivell estatal que ha assolit un eh, mínim d'objectius i és innovador. Eh, no? Vull dir, té, uns quants regidors, va estar a punt d'entrar al Parlament i té un discurs que si te'l mires a prop fa, fa bastanta por una mica ens ho està responent, no?, amb aquest canvi de discurs cap a la dreta populista que podríem classificar, no?, però hi ha altres causes per explicar aquesta emergència dels grups ultres? Eh, L'altre dia el Bertran ho va explicar molt bé a la xerrada que vam fer el, el diumenge. Es tendeix a dir que a l'extrema dreta eh, ressorgeix en situacions de crisi econòmica. Però, de fet, aquí tenim l'exemple que ben bé no ha estat així, perquè la situació de l'extrema dreta ara, eh, que fa 10 anys, doncs no ha variat massa. El que sí que jo estic notant eh, és que hi ha un ressorgiment de l'extrema dreta i de vells, eh, de vells militants a l'extrema dreta amb el discurs ultrapatriota. Amb el conflicte nacional sí que hi ha un regrupament de l'extrema dreta. I això és una, és una cosa que no, Bé, sí, sí que havia passat, però que eh, l'estem vivint en aquests moments. És a dir, si hi ha una cosa que uneix tots aquests grups, partits, organitzacions, mm, eh, plataformes eh, d'extrema dreta, és el discurs ultrapatriota i la defensa inequívoca de la unitat d'Espanya. I això eh, pot ser un problema, perquè qui defensa aquest discurs no té manies en aixoplugar, eh, en això aquests grupuscles d'extrema dreta. I per això passa que te'n vas un 12 d'octubre a la plaça de Catalunya a una manifestació de societat civil catalana, que se suposa que és una, una organització demòcrata que té una sèrie de valors, i et trobes doncs, a partits neonazis manifestant-se allà dins. No? Bé, és un problema. Quines respostes per això creus que s'han de donar des de la societat civil o institucionals per fer front a l'extrema dreta? Per començar s'ha de marcar eh, un cordó sanitari. S'ha d'aïllar aquests eh, discursos. No es pot normalitzar, per exemple, la presència de Plataforma per Catalunya a un ajuntament perquè tenim exemples a, a fora d'aquí de què passa quan l'extrema dreta et toca poder i només cal mirar què ha passat a Grècia. No? o què ha passat a Ucraïna o a Rússia. Perquè moltes vegades assenyala Ucraïna com a, com a centre d'extrema dreta, però és que no veuen el que hi ha a l'altra banda, que és Rússia, que també deixa'ls anar. No? Eh, S'ha de, de, de veure l'experiència d'aquesta gent, marcar un cordó sanitari, no normalitzar la situació sota cap concepte, és a dir, mm, jo no trobo normal organitzar una manifestació legítimament espanyolista perquè això sempre ho dic, cadascú té l'opció política que té i jo la respecto profundament però hi ha d'haver ha un, un, una línia vermella i aquesta línia vermella és coorganitzar manifestacions amb, amb grups d'extrema dreta, més que res perquè és un discurs que l'estem veient cada dia, vull dir, el 12 d'octubre cridaven a matar independentistes ho feien a Montjuïc és a dir, hi ha d'haver una, una resposta clara de tota, la, de tota la classe política, de tots aquells que defensen la democràcia, i després hi ha d'haver informació, que jo crec que em falta bastanta. Moltes gràcies, Jordi, per haver vingut avui a aquest espai de l'entrevista. Ara nosaltres resumim el més important d'aquest informatiu de dilluns en el sumari. Prop de 130 persones es van manifestar en una marxa organitzada per la coordinadora per la salvaguarda del Montseny en contra de la carretera que vol connectar les illes amb Sant Marçal. Diferents entitats i organitzacions agrupades en la plataforma antifeixista de Cardedeu han respost a l'aparició de grups ultras a la vila amb una jornada reivindicativa. El cardedeuenc Carles Gers ha donat una sèrie de documents datats entre el 1936 i el 1938. Els papers expliquen fets de la vida quotidiana a la vila de gairebé 80 anys enrere. El Festival Poesia Manta va organitzar diumenge un concert vermut amb la cantautora Maritxell Gené. El PAM va presentar els poemes de Màrius Torres de la mà d'aquesta cantautora, Lleida Tana. Posem el punt i final, ara sí, al carrer informatiu d'avui, dilluns. A continuació podreu veure un nou capítol del, del Batalletes. Gràcies per la vostra atenció i a reveure. Bona Una nit. Bona nit.